Bon dia. El moviment de Tai Chi que acabo de practicar, atacant amb la punta de l'espasa, es diu Qinglong Chu Shui. El drac verd surt de l'aigua. I m'agradaria explicar-vos per què. El drac verd és la punta de l'espasa, el triangle final de l'espasa. A les arts marcials xineses es diu que l'espasa és com un drac en els núvols. Pots veure el seu cap, però no la seva cua. El cap del drac és la punta i la cua és el mànec. L'adversari sempre ha de tenir por de la punta de l'espasa que està amenaçant el seu centre. La punta és coneguda com el drac verd, Qinglong. El drac verd és el drac que surt de les aigües, surt del fons del mar en primavera per anunciar el principi del nou any. Això vol dir el fons del mar, en les tècniques energètiques xineses com les arts marcials, el qigong, la meditació o la medicina xinesa, és la part baixa de l'abdomen, on se situa el Tantien, el centre energètic i vital dels éssers humans. Això vol dir que la força per empènyer el drac verd ha de sortir del fons del mar, no de l'espatlla, no del pit, sinó de l'abdomen. L'aigua, la zona dels ronyons, empeny el drac verd, que és la punta de l'espasa. Un proverbi dels lluitadors xinesos diu: evita el verd i busca el roig. Evita el verd vol dir que la punta de l'espasa, el drac verd de l'adversari, mai pot senyalar el meu cos. Tots els moviments d'esgrima estan dissenyats per apartar el drac verd de l'adversari del centre del meu cos. No puc tenir cap moviment en aquesta posició, no puc tenir cap moviment en aquesta posició, sinó que sempre estic en el centre evitant el drac verd del meu adversari. També he d'aconseguir que el meu drac verd sempre apunti en el seu centre. És per això que no hi ha moviments en les diagonals, no hi ha moviments amb l'espasa morta, perduda, sinó que tots els moviments apunten sempre al centre de l'adversari. Qualsevol moviment el que fa és treballar per buscar aquest centre constantment. Això és buscar el roig. El roig és la sang. Moltes gràcies. Si voleu saber més coses sobre Tai Chi i la forma d'espasa, subscriviu-vos i toqueu la campaneta. Moltíssimes gràcies.